La comitiva judicial ha vingut amb la procuradora de la propietat, han vingut sols, han vingut sense agents de Mossos d'Esquadra i s'ha suspès el desallotjament perquè han decidit que no es fa davant la resistència que hi ha avui aquí a l'espai persones. Hem d'esperar quins són els pròxims moviments del jutjat, potser posin una altra data, posen una data oberta, ja veurem. El que sí que hem manifestat és que el fet de no estar d'acord amb el posicionament del bisbat, que havia decidit des del primer moment que vinguessin els Mossos d'Esquadra el dia d'avui, se'ls ha dit i ells han dit que al final l'han decidit millor no fer-ho, era per si de cas. Jo crec que la resposta ciutadana que va veure, la manifestació, tota la campanya que heu fet, ha servit perquè al dia d'avui no hagin vingut els Mossos i que això suposi un exercici, una reafirmació vostra del moviment d'Igualada i de la desobediència civil, així que enhorabona.